Escoltes aquesta cançó? Quan escoltes una cançó que et recorda alguna cosa, comença un procés increïble al teu cervell. El vols veure? Som-hi! Tot comença a l'hipocamp, que és com un gran cercador de records. Quan escoltes una cançó que et sona, l'hipocamp s'activa i comença a cercar si aquesta melodia està relacionada amb algun moment o sentiment que tens emmagatzemat. Si la cançó coincideix amb un record, el teu cervell comença a construir-ho. Les neurones de l'hipocamp es posen a treballar, enviant senyals a una altra part del teu cervell anomenada escorça prefrontal. Aquí és on el cervell comença a recrear el context del record. On estaves, què senties, què veies... És com si s'encengués una xarxa de connexions entre l'hipocamp, que cerca els teus records, l'amígdala, que s'encarrega de les emocions, i l'escorça prefrontal, que ho organitza tot. Juntes, aquestes zones creen un mapa de memòria, fent que puguis reviure aquest moment en la teva ment, com si estiguessis allà una altra vegada. Mira, aquí és on estava la primera vegada que vaig escoltar aquesta cançó. Les àrees cerebrals responsables de la visualització mental, com l'escorça visual, s'activen, ajudant a recrear el record amb nitidesa. A poc, tota aquesta activitat va perdent intensitat i el record s'esvaeix. Què t'ha semblat? Això és el que passa al teu cervell quan accedeixes a un record. Ha estat genial, no creus?